Ara encetarem aquesta taula de debat sobre accidents mortals en l'entorn laboral i intervenen, i els convido també a anar pujant aquí a l'escenari, en aquest cas el senyor Ton Roura, de la delegació de l'Alt Penedès, del Garraf, del Col·legi d'Aparelladors, també el senyor Sergio Morán, de la Federació Hàbitat de Comissions Obreres, concretament de la Secretaria de Salut Laboral i Medi Ambient, la senyora Antònia Fuentes, secretària de Salut Laboral i Formació de l'UGT FICA Catalunya, i el senyor Eduard Brull, de la Federació Empresarial del Gran Penedès. També puja aquí a l'escenari, en aquest cas el vocal d'Enginyers Garraf Penedès, el senyor Xavier Jiménez, que és l'encarregat de moderar aquesta taula. Per tant, endavant. Bé, bon dia a tothom. Em sent? Bon dia. Tanquem, com ja es comença a ser habitual, el RISCAT, en aquest cas el RISCAT 2023, amb aquesta taula de debat, una taula 4 que fem habitualment i que tenim ja tots aquí sentats. Per una banda tenim el Ton Roura, que el tenim allà a la cantonada, que és del Col·legi d'Aparelladors. Tenim el Sergio, que representa la Federació Hàbitat de Comissions Obreres, perquè us aneu situant una miqueta. A l'Antònia segur que la localitzeu més fàcilment. És la secretària de Seguretat i Salut Laboral d'UGT, i aquí a la meva esquerra tenim l'Eduard Brull, de la Federació Empresarial del Gran Penedès. Jo, si us sembla, podem començar a fer una valoració una mica individual, després entrarem una mica més amb el que seria el debat, de com veieu en aquests moments el que seria la prevenció de riscos laborals des dels diferents punts de vista, perquè tenim el punt de vista més empresarial, el punt de vista més tècnic i el punt de vista més sindical. Bueno, pues empiezo yo. Bueno, desde FICA, desde mi organización, la visión que tenemos, que es un punto que está en la estrategia, la integración de la prevención en el seno de las empresas. Tenemos una normativa que es, creo que, de las mejores de Europa, analizando la normativa europea, pero no conseguimos que esa normativa se cumpla. Como le he dicho a Carlos, iba a hacer un apunte a lo que él ha dicho. Ha habido un momento en que he tenido la sensación de que estaba convenciendo a las personas para aplicar medidas colectivas cuando los principios básicos de la ley de prevención dice que se priorizan las medidas colectivas a las individuales y no habla de costes. Ha dicho prevención igual a solución, innovación, pero seguimos viendo prevención igual a un coste. Y la prevención es una inversión de futuro y es una inversión en salud, que al final el coste y beneficio de la prevención, creo que el INS tiene una herramienta que yo os aconsejo que la utilicéis y os daréis cuenta de ese beneficio. En el tema de la gestión y en el tema de la administración, el tema de la gestión, sobre todo en los servicios de prevención, no es viable que un técnico de prevención el 70% de su jornada se dedique a trámites administrativos y no esté donde tenga que estar, que es verificando las condiciones de seguridad de cualquier centro de trabajo. Luego, a nivel de la administración, Inspección de Trabajo pues tiene los recursos que tiene y el problema es pues que no llegan a todo. Podemos poner una denuncia por un tema grave y que a lo mejor esa denuncia tengamos respuesta a 9 meses después, que a lo mejor ya el trabajador ni está en el centro de trabajo. Y yo creo que esos son los 3 problemas más acuciantes que tenemos, porque además la integración de la prevención creo que engloba absolutamente todos los objetivos de la estratègia. L'Antònia ha parlat de moltes coses, ha tret moltes coses del calaix que haurem de parlar mica en mica. Tornem amb tu. Com ho veus? I si vols contestar alguna cosa a l'Antònia li pots contestar, que us ha interpel·lat una mica el sector. Ja ho he dit abans, un agraïment una vegada més per convidar-nos aquest any. Bé, em toca donar una mica la visió des de la patronal, una mica per centrar el tema, perquè al final nosaltres identifiquem una sèrie de problemàtica i jo crec que ja s'ha fet al llarg de la jornada, però sí que ens agrada analitzar una mica les dades i on estem. És evident, jo crec que el que són dades no les discutirem, sí que discutirem després política, responsabilitats, repartiment de costos, etc. Però en quant a dades, flaixos, per centrar el tema. Entre el 2000 i el 2012, com sabem tots, hi ha hagut una disminució molt notable del 61% de l'accidentalitat, però sí que ens hem trobat que a partir del 2012 estem estancats. De fet, a partir del 2012, en la recuperació de l'economia, hi ha hagut un cert increment molt lleuger de l'accidentalitat, després en la pandèmia va decaure i ara torna a tirar. Però en el fons, si fem la mitjana, estem estancats. I això és una mala notícia. Jo crec que aquí estarem tots d'acord en que això no és gens positiu. Aleshores, també dir-vos que destaca en negatiu, jo en formo part,
el sector de la construcció. Ja s'ha tocat, però tenim un índex que jo crec que és poc assumible, ja que estem triplicant, més que triplicant, l'índex d'incidència de la resta de sectors. I en aquest sentit, dir-vos que cada cop tenim més impacte amb l'itinerari, que no sé si s'ha tractat amb molt de detall, però és un tema que ens preocupa molt. O sigui, en dades globals s'està reduint l'accidentalitat, en aquest cas mortal, en jornada de treball, però en canvi amb l'itinerari tenim un problema, amb la qual cosa ja anem centrant problemes, anem centrant sectors, anem centrant problemes. Pel que fa a les dades del 23, destacar que sí que hi ha hagut una certa reducció en jornada de treball en itinerari, però en construcció, que és, doncs, malauradament, tornem a tenir increments d'accidentalitat en jornada laboral i en itinerari. Dir-vos que acaba de sortir que tenim un problema amb els accidents també de caiguda en alçada. O sigui, caiguda en alçada i en itinerari són dos focus per nosaltres prioritaris i tal com s'ha dit, i aquí sí que ja entra una mica amb la polèmica o amb el debat, cal dir que la patronal, d'entrada per dir-vos, ens sentim tan implicats com el que més amb aquest tema. Recordem que dintre de la Declaració Universal dels Drets Humans el número 1 és el dret a la vida. I nosaltres, com a part activa d'aquesta societat responsable, compromesa i que volem la prosperitat del nostre país, perquè en formem part igual que tots, doncs ens dol i volem contribuir positivament a la resolució d'aquest problema. Però quan baixem ens trobem una dada que és que el 90%, s'acaba de dir fa un moment, el 90% de l'empresa catalana és microempresa, de 1 a 10 treballadors, amb un fort component d'autònoms. Llavors, si volem solucionar la problemàtica de l'accidentalitat i també, en aquest cas, dels accidents mortals, cal inversió. Fa un moment hem parlat d'inversió, que no és despesa, que no és inversió. Sí, però jo soc... Aviam, principi de la partida doble. Aquí hi ha diners que entren i que surten i al final que algú ha d'assumir aquesta despesa o aquesta inversió. L'empresa gran jo crec que ja està prou conscienciada i és prou activa, però l'empresa, aquesta que és el 90%, ho està veient com una càrrega, malauradament és així, amb la qual tot el tema que hem parlat, que ens agradaria a tots a la cultura de la prevenció, etcètera, doncs no és una realitat, perquè s'està veient com una càrrega i perquè manquen recursos de tot tipus. Amb un autònom o una empresa de 3 persones, què li parles? A vegades de formació, de prevenció, etcètera. Per tant, si considerem tots que això és un bé prioritari per la societat, que ho és, que genera externalitats positives, s'ha d'invertir. I què hi ha d'invertir? Doncs igual que amb aquests béns prioritaris a nivell social, l'administració pública. O sigui, l'administració pública ha de col·laborar amb aquelles empreses més vulnerables, i aprofito el llenguatge que es fa servir darrerament, perquè contribueixin positivament a aquest tema. Perquè si no, continuarem veient-se com una càrrega i, a més, cuidado, que també la competitivitat de les empreses i del país també es pot veure afectada. Anem a veure com ho veu el Sergio, que el tenim allà esperant. Sergio, com ho veus? Estàs d'acord o el punt de vista és diferent? Estem d'acord. Per no començar amb un no d'entrada, no? Potser començo... Anem fent una mica de plantejament i després entrem ja una mica més amb els nous i aquestes coses. Però ja començant en la confrontació no, millor que no. Llavors, algunes dades, però de manera sintètica, no? Tenim en el sector, parlo del sector de la construcció a Catalunya, segons dades del darrer any del que hi ha dades senceres, la incidència en accidents mortals és 4,5 vegades a la construcció que al conjunt de sectors. 4,5 vegades. Els accidents tenim els traumàtics i els no traumàtics. Els no traumàtics són el 25%. Temes cerebrals, infarts, el 25%. Però dels traumàtics, i avui aquí es parla molt del tema dels accidents, de la sinistralitat per caiguda d'altura, són el 45% dels no traumàtics, els accidents mortals. Perdó, dels traumàtics. És a dir, de tots els accidents tenim un 25% no traumàtics. De l'altre 75%, d'aquest paquet, el 45%, mortals parlo només, són per caiguda d'alçada. És a dir, és moltíssim. Si es pot dir així, tenim la sort que tenim molt concentrats en una tipologia d'accidents
molts accidents mortals, gran part dels accidents mortals. Per tant, està més que justificat enfocar-nos en aquests d'una manera prioritària. I després està tot el tema de les malalties professionals, que també donen lloc a mortalitat. I aquí el que tenim és un subregistre impressionant. En concret, tot el tema del càncer laboral, que ara surt de nou amb tot el tema dins de la construcció especialment que afecta de la sílice cristal·lina respirable, que es dona gairebé a qualsevol obra. Bé, doncs llavors, respecte al tema dels càncers laborals, resulta que segons la literatura científica especialitzada hi ha entre un 4 i un 12% dels casos de càncer que no s'estan registrant com a laborals, que són laborals. Això podria multiplicar el número de malalties professionals, de càncers per motiu de càncer. És a dir, hi ha subregistre, hi ha una incidència molt elevada, hi ha una concentració important en temes no traumàtics que tenen a veure sobretot en gran mesura amb tota la qüestió dels riscos psicosocials. I després tenim una concentració molt important, el 45% dels accidents traumàtics són de caiguda d'alçada. Amb el panorama que ja s'ha comentat sobradament del que és el sector molt atomitzat, amb un elevat grau de subcontractació, i aquí podríem parlar també, com a mínim, des de les empreses grans, evidentment, moltes d'aquestes empreses petites estan treballant per la via de la subcontractació, d'altres, evidentment, no, hi ha molt autònom, però en qualsevol cas, el construir l'organització a les empreses preventives es fa difícil. Es fa difícil, i aquí està la dada que també es donava a la ponència anterior, del 76% de les empreses que només tenen un servei de prevenció aliè, però, atenció a la dada addicional, aquest servei de prevenció aliè només dedica 6 hores i mitja presencials a l'any a l'empresa. Ja em direu que es pot fer amb 6 hores i mitja de dedicació presencial. Evidentment, hi ha molta activitat administrativa, documental, i aquí tornem-hi, no? Estem parlant d'una prevenció documentalista, una prevenció per tenir certes garanties de compliment, i aquí estem. I tenim normativa, lleis, tenim tecnologia, cada vegada més, quan tot ho facin les màquines ja no hi haurà risc laboral, segurament, o com a mínims els traumàtics, potser tenim els mentals i els no traumàtics, no? Però el problema és que tenim el que jo dic un mentrestant. Mentre se'ns arriba tota aquesta tecnologia, mentre aconseguim una implicació, uns serveis de prevenció més integrats a uns recursos preventius, a mi, i només ho apunto ara, perquè si no el Xavier em castigarà, a mi m'agradaria parlar en algun moment, recuperar la figura del recurs preventiu. El recurs preventiu, que en algunes de les campanyes institucionals que s'està fent per al tema dels riscos de caiguda d'altura, es diu que ha de ser sempre que hi ha treballs en cobertes. S'arriba a dir textualment, en cap coberta pot estar treballant un treballador tot sol. Com a mínim ha d'haver-hi dos. El que no estigui mai tot sol també s'ha projectat aquí en algun moment. Però és que d'aquests dos, un s'ha de dedicar exclusivament a vigilar. Aquest és el recurs preventiu que ha de tenir la formació adequada i de més. Un només s'ha de dedicar a vigilar. I això ho diuen organismes nacionals, locals, a nivell estatal, això ho diu la Inspecció de Treball, això ho diu moltíssima gent. I podem parlar de com s'estan anomenant aquests recursos preventius a les obres. Estem obrint molts melons, molts. Després haurem de centrar-nos en un. I ara el Ton tornarà a obrir algun més, perquè em donarà des del punt de vista més tècnic com a coordinador de Seguretat i Salut de l'Ajuntament de Vilanova. Exacte, sí. Soc aparellador i estan tots els melons oberts, intentaré fer el que pugui. La veritat és que cap al 2006 l'Ajuntament em va contractar només com a coordinador de Seguretat i Salut per les obres públiques, que és un avantatge de quan treballes per una administració que quan ets un liberal. El que vull dir és que exactament jo separaria la problemàtica del que són les obres grans, el que hem vist avui és espectacular,
de les obres petites, les obres menors, que segur que el 60% dels accidents estan a les obres menors i és on ja més, el que dèiem, només pujant a la coberta ja tenim l'accident. I llavors en aquestes obres menors és on crec que hauríem d'esforçar els esforços, posar-hi esforços i a més es dona una casuística que de fa uns anys cap aquí no hi ha gent que faci formació a l'obra, perquè l'obra és un lloc d'especial risc, per tant és molt difícil que un nano de 16 anys, de fet no hi pot entrar, aprengui l'ofici. I ens està entrant gent més gran i menys formada, i crec que això va directament als accidents de treball. A partir d'aquí, la construcció, com has dit, triplica els accidents, i la seva casuística, a part dels altres treballs com la indústria, és que és un treball en moviment i una construcció efímera, perquè has de fer el teu lloc de treball a la vegada que vas a fer la feina que vas a fer. O sigui, com més petita és l'obra, més complicat és, perquè, ostres, vaig allà i per penjar alguna cosa m'he de buscar, mirar, m'han d'explicar com està, tot t'ho has de fer. Llavors, com més petita és l'obra, més complicada. I aquí és on voldria incidir. Per la part de l'Ajuntament s'han fet moltes coses. Mira, l'altre dia, l'any passat, vam aprovar dintre del Comitè de Salut, entre tots els sindicats, la Comissió UGT i la Intersindical, que en formo part, es va aprovar que cap treballador nostre pugés a les plataformes elevadores sense el curs de formació. Al final, com un tècnic, pots pujar, però no. Ara, tothom que vulgui pujar a la plataforma ha de tenir la formació, que és bàsic. Des del Departament de Llicències, que aquí sí que ataquem directament a les obres menors, ajudem a les obres menors, al Departament de Llicències, quan algú demana arrebossar la façana i pintar-la, alguns treballs d'aquests menors que en principi no es requereix tècnic, es demana el curs de formació d'aquell operari que farà la feina, i això és bo, perquè inclús l'altre dia quan fèiem nosaltres el curs de formació aquí amb Germans Oms ho deien, és que ve gent només a fer la formació perquè l'Ajuntament de Vilanova els hi demana per poder fer la feina. O sigui que és directament atacar els treballs de l'obra menor, més enllà que els grans, que per mi l'obra gran menja a banda perquè hi ha més recursos. Si us sembla, agafar una mica el fil que està dient el Ton, podríem començar per aquí. Durant el dia d'avui s'ha parlat molt de la problemàtica que tenen els autònoms i les petites empreses, d'aquesta possible subcontractació, precarietat laboral, personal que potser no està massa qualificat. Com podem començar a treballar tot això per superar-ho i fer un pas més, perquè això no passi? Si vols, comencem amb Toni, amb tu. Bueno, sí, ¿se me oye? Al final la formación, yo creo que, y además el convenio de la construcción lo deja bastante atado, y tenemos la Fundación Laboral de la Construcción, que hace una formación estupenda. La formación debería de ser más, mejor y más obligatoria. El problema de la formación, volvemos otra vez a lo que ha dicho él del tema documental, mucha formación se firma pero no se realiza. Es imposible que tú vayas a verificar una formación cuando hay un equipo de personas que no conocen el idioma, pero que hayan firmado una hoja que han recibido una formación en castellano o en catalán. Eso, vamos, no se lo cree, y esto está pasando. S'està produint això. Claro. No hay canales de verificación. Lo que decía Sergio, el técnico va 6 horas al año, inspección no tiene recursos. ¿Quién verifica que esa formación sea adecuada? Porque la normativa dice que ha de ser adecuada, pero al final volvemos otra vez al inicio de todo. Aún todavía, después de 30 años de ley de prevención, tenemos que ir con el látigo persiguiendo a las personas para que cumplan algo que es coherente. Y aquí yo quería comentarte una cosa sin ánimo de... Comencem. Sí. Coméntale. Has dicho que la competitividad de las empresas y del país se podía ver cuestionada. Prevención igual a un coste. Yo sí que creo, y no soy una experta en la materia, sí que creo que si mejoramos la calidad y la salud de las personas, tanto a nivel de país como de empresa, mejoraría económicamente todo. Índices de séptimo menores, y evidentemente la seguridad social a lo mejor no estaría tan abarrotada, porque también tenemos que tener en cuenta que desgraciadamente muchas enfermedades profesionales o patologías derivadas de las condiciones de trabajo se derivan a la seguridad social. Por lo tanto, ahí voy a discrepar un poquito. Eduard, et toca. Bueno, hola. Te lo he hecho a posta, para quitarte el micro para que no te puedas defender. Sí. A ver, la patronal tiene derecho a las mismas condiciones que a la presunción de inocencia, ¿no?
Bueno, a ver, no, yo discrepo de la discrepancia y me explicaré. A ver, hay un objetivo común. Antes he fet referència a que tots estem amb un objectiu comú, que aquest sí que el comparteixo, que és a dir, evidentment ningú ha nascut per anar a morir a la feina. Això hem de posar tots els esforços. Des d'un punt de vista, abans he fet referència als drets humans, és un imperatiu moral, no? Llavors, com que és un imperatiu moral, som-hi. Però com repartim aquest cost o aquesta inversió? Jo crec que a vegades quan es parla de cost d'inversió, a vegades, i perdoneu, a vegades hi ha un cert malabarisme dialèctic. Soc així de dur. Vull dir, al final el que hi ha és una assignació de recursos, digue-li com vulguis, cost, inversió, no en despisteu amb la terminologia. Vull ser positiu, però vull dir, al final, enganyem-nos, no ens enganyem, diguéssim. Hem de fer una assignació de recursos per aconseguir un objectiu que tots compartim i estem d'acord. El tema és d'on surten aquests recursos i el que poso sobre la taula és el drama de la microempresa que no pot posar aquest recurs ni econòmic ni de temps, que aquí és on venen tots els drames de formació, etc. Per tant, jo considero que donada, diguéssim, l'altura, la bondat, que desitgem tant aquest objectiu d'eliminar l'accidentalitat, especialment la mortal, calen abocar-hi recursos públics amb aquelles accions, sobretot per a les microempreses. Si no, no ens en sortirem i ens enganyarem. Si anem amb el làtigo, com dèiem abans, bueno, som-hi, ja no ens ve d'aquí, amb els empresaris, ja no, entre Hisenda, és igual, però a nivell de competitivitat del país sí que afecta. I creus que l'administració està per la labor o no? Jo crec que l'administració hauria de ser més sensible i abocar molts més recursos del que actualment està abocant. A vegades ens quedem molt amb el discurs, amb boniques presentacions, però el que cal és anar a l'empresa i des de compensacions d'hores amb aquelles persones que estan. I estic d'acord que no és el mateix la gran empresa que la petita empresa, però sobretot anant a la petita empresa se l'ha d'ajudar amb recursos. Si no, no ens en sortirem i afectarà per descomptat a la competitivitat del país. O sigui, si hi ha països que això s'ho passen pel forro i altres que han d'assumir aquest cost, algú paga la festa. No ens podem enganyar. Les dades són... dos són 4. Creieu que estem en un país que anem al final a omplir papers y nos cuesta posarlo a la práctica? Yo me justit Sí. Sí. Bueno, el ejemplo lo hemos tenido ahora con el tema del calor. Abro el melón del calor. Llevamos reivindicando la reducción de jornada en los meses de verano. Yo tengo también unos datos, casi el 40% de los accidentes en jornada a nivel estatal se producen en los meses de verano. Es decir, no solo en la construcción, baja la concentración, o sea, pasan muchas cosas. La ley de prevención ya cubre eso. Sin embargo, hemos tenido que esperar a que el 486 se modifique y obligue a las empresas a paralizar actividad. ¿Y quién asume ese coste? Valoramos el coste de la vida de una persona, porque si hablamos de coste tendríamos que valorarlo todo. No tiene coste. Ese es el punto que quería llegar. El coste de la vida de la persona vale igual para vosotros que para nosotros y para todo el auditorio. Entonces, el coste de la medida concreta, como puede ser la paralización de una jornada laboral, ¿quién lo asume? Pero es que esa no ha sido la pregunta. La pregunta ha sido, necesito que un Real Decreto se modifique y me diga el tema de la temperatura, que aquí en Cataluña, por ejemplo, ponen la temperatura, la alerta roja, pero no tienen en cuenta la sensación térmica con la humedad, que esa es otra. Cualquier técnico que haya hecho un estrés térmico sabe que necesitamos eso. O sea, yo siempre digo que por mucho que estudies prevención, seas técnico, cualquier persona que pase por la calle y vea a alguien trabajando a 40 grados al sol, no hace falta tener una carrera universitaria para saber que esa persona puede sufrir un golpe de calor ese dia. El Tom volia intervenir un moment. Tot això està, jo crec, en camí de solucionar-se, perquè és veritat que sembla que l'ecologia ha arribat a cop, però mica en mica es modificaran les jornades laborals per començar més aviat i parar al migdia i potser seguir després, posar-se refugis dintre l'obra de sombra, vull dir, tot això ja está aquí porque se va a trabajar. Al final sí, pero hemos tenido que esperar un Real Decreto, es lo que yo estoy intentando decir, integración de la prevención. Els meus treballadors, si fan 40 graus, evidentment no es posen casc. I encara veus gent que els hi fa posar el casc perquè posa el pla de seguretat, que per cert,
crec que els hauríem de cremar tots, els plans de seguretat i salut, perquè realment no, és veritat. És una bomba, eh? Aquí acabes de llançar una bomba. No, s'han de cremar perquè és que... Per fer-los de nou, no? No, per fer que l'empresa faci el seu pla de prevenció aplicat a l'obra realment. No un I corta no y pega. les 500 pàgines que et passen, que les has d'aprovar, perquè què li pots dir en contra d'allò? Doncs estarà bé, 500 pàgines, perquè s'apliqui a l'obra directament. Que ataqui l'obra gran no li fa falta un pla de seguretat, perquè el seu pla de prevenció com a empresa, ja ho és, ja ves, sempre farà edificis a tot arreu. Quina casuística pot haver diferent? Però cada obra és diferent. Sí, cada obra és diferent, però el 95% és el mateix. Hi ha un cost que sí. I a l'obra menor no tenim pla de seguretat, perquè no hi ha projecte, no hi ha estudi, no hi ha... Sí, el drama està a l'obra menor. I hem d'anar a l'obra menor, que és on no hi ha els sindicats, on no està la patronal normalment, i és la microempresa on hi ha el problema. Per tant, on tenim els problemes més grans són les obres menors i petites, no? Que tenim com més descontrolades. Jo diria que Sergio, tu creus així o no? O a les obres grans? Són dos escenaris diferents, són dues situacions diferents realment, no? O sigui, una cosa és l'obra petita i l'empresa petita, que és de la que es parla quan parlem dels treballs a cobertes, singulars. Molts dels accidents, ja s'ha dit també, es concentren a l'empresa petita. I altra cosa és l'empresa gran, l'empresa que subcontracta, que imposa unes condicions. Aquí al final parlem de recursos, al final acabaríem parlant de fiscalitat, no? On són els recursos? L'administració té els recursos que recapta de les empreses, dels treballadors. Bé, si acabem necessitant més recursos de l'administració, potser primer hem de pensar com recaptem més i potser llavors cal parlar de la fiscalitat que s'aplica a les empreses, sobretot a les més grosses. Sí, que de malabarisme, també, de dir, les empreses necessiten més recursos, posem més recursos a les empreses. No, vull dir que els recursos públics d'on surten? Dels impostos. I jo el que estic dient és que, com que l'objectiu social és compartit per tots, aquest cost que és prioritari ha de ser assumit per tots, no només per les empreses, especialment les microempreses. Per exemple, abans parlàvem de la reducció de jornada. És que és de sentit comú que en determinades condicions no es pot treballar, però si aquesta reducció de jornada passa, oi que mantindrem el salari, no el reduirem, oi que mantindrem les cotitzacions a la Seguretat Social, l'empresa s'ha de menjar un 25% perquè fa calor? Jo ho trobo molt injust. Jo crec que si volem implementar això, ha d'haver-hi una compensació per part d'aquí, de la societat. Però no podem trobar punts intermitjos? És a dir... El punt intermig acaba sent que sempre paguem els mateixos. Y eso quiere decir que hasta que la administración no ponga recursos no se va a hacer nada para que la empresa no asuma el 25%, pregunta, ¿eh? Y que vamos a pérdidas. Esto impacta en la competitividad y la reacción inmediata, ya sabéis, acabarà sent, impactarà sobre la producció, la competitivitat de l'empresa i la creació de llocs de treball. Has sido tú el que has hablado de la Constitución española y el derecho a la vida, ¿eh? Te lo recuerdo para que... Por supuesto. Entonces, al final, aquí estamos hablando, bueno, o al menos yo creo que el foco es conseguir un entorno seguro y saludable. Todo el mundo tiene que llegar a su casa, absolutamente 100%. Todo el mundo. Entonces, que el debate... Es que yo cuando se habla de prevención, yo es que amo la prevención. Entonces yo cuando escucho prevención y coste en la misma frase, ya como que me pongo un poco nerviosa. Que yo entiendo lo que quieres decir, pero poner el foco de este debate en quién paga la fiesta, no sé, yo creo que deberíamos de hablar qué se puede hacer para conseguir unos niveles de seguridad. Hemos abierto el melón del calor. ¿Por qué? Porque los sindicatos estamos pidiendo desde hace años y años que se reduzca la jornada, que se adapte la jornada, que ya no reducción, sino que empiecen antes, yo que sé, que se busquen medidas organizativas, porque el sol no lo podemos parar, ¿vale? Es un riesgo inherente. No se ha conseguido aquí en Cataluña. Pero no estamos perdiendo el sentido común de todo. Sí, es decir, a veces un poco lo que decía aquí el company, no? De que havien de crear més plans de seguretat perquè potser els plans de seguretat no s'ajusten al que hem de fer realment. És a dir, hem de tenir sentit comú a l'hora de fer les coses, ¿no? Porque muchos planes de prevención son un corta y pega. Es lo que, o sea, tú coges una evaluación de riesgo y tú tienes que ver esa empresa o esa obra, la tienes que ver. Y tú no la ves. Yo antes le comentaba con él de que es que a veces que hay riesgos que son de una cocina y dices, ¿qué está haciendo un piso, una casa o está haciendo...?
Quiero decir... I qui és el responsable de que surti aquesta cuina amb una obra... El responsable es la empresa. O sea, bueno, nos guste o no nos guste, el empresario es el responsable. La responsabilidad es de la empresa, siempre. Por lo tanto, yo, si fuese empresa y tuviese esa responsabilidad, ostras, jo ja miraria que estuviera mi plan de prevención estupendo. I els tècnics són responsables El responsable també és el promotor, perquè és el que promou allò. Sí, claro, yo cuando hablo de empresa es porque sí que es cierto que él a lo mejor se enfoca más en construcción, pero en mi federación yo, por ejemplo, llevo tanto agro como construcción como industria, que cuando hablo de manera general porque creo que la seguridad tiene que estar en todos los sectores. I els serveis de prevenció... Cuando hablo de recursos, evidentemente no se puede poner a todas las empresas en el mismo saco. Habrá empresas pequeñitas que se muevan con unos márgenes escasísimos. 90%. Clar, però que donen feina al 22%, m'ha semblat escoltar abans. És a dir, hi ha un altre 80% que encara que estiguin en poques empreses són la immensa majoria i són empreses de treballadors i estan en empreses grans que probablement no tenen els mateixos problemes de recursos que tenen les petites. Clar, qui paga els costos? Actualment, emparant-se en el conveni de la construcció, les empreses poden incomplir el conveni rebaixant els costos dels treballadors, que vol dir rebaixant els seus salaris. Això hi ha empreses que ho estan fent, que treballen per empreses grans, reduint un 25% els salaris dels treballadors. Per tant, comencem a parlar de qui paga les coses perquè els números surtin, i sense, per exemple, vetllar per la seguretat d'aquesta gent, perquè, entre d'altres coses, no es porta cap control del que és el seu registre de jornada, que recordo que s'incorpora recentment en una legislació per intentar, des d'un punt de vista preventiu i de seguretat, controlar el que són les hores extres. És a dir, entrem en unes dinàmiques que recursos que els ha de posar l'administració, que no, que les han de posar les empreses, que surtin d'on són. I això és el que hauria de fer una bona fiscalitat. Allà on són els recursos, recollir-los d'allà. I a partir d'aquí, evidentment, campanyes, promoció d'ajudes, organització de recursos per qui no arribi i no pugui respirar com a empresa si ha d'atendre determinades mesures preventives, però no tothom està en aquestes circumstàncies, com a mínim si ho mirem des de la perspectiva de quants treballadors estan en aquest tipus d'empreses. Des del punt de vista exclusivament de la sinistralitat, sí que és veritat que aquí es concentren els mortals. Els mortals. Eduard, anem acabant. No estem ja més o menys en temps? L'empresa, evidentment, és responsable i som un col·lectiu responsable i som un col·lectiu responsable i solidari, tant amb impostos i ens preocupem pel nostre personal. Hi ha molts mites. Jo crec que també estem tirant una mica de tòpic. Per exemple, en aquests moments, trobar mà d'obra, tenim un greu no, elevat al cub problema de trobar mà d'obra qualificada en la majoria de sectors manufacturers, però també a la construcció. Per això abans, em sembla que ha sigut tu que has comentat el tema dels idiomes. Per què? Perquè no hi ha mà d'obra disponible. A la qual ara vaig a la contradicció. Home, baixar salaris quan no trobes personal, jo el que estic visquent cada dia és tot el contrari. O sigui, no trobar personal i normalment la llei de l'oferta i la demanda ens porta a haver de pagar salaris més elevats per poder ser més atractius i atraure mà d'obra. Ho dic una mica perquè s'està focalitzant tot molt sobre l'empresa i l'empresa, al final, nosaltres som uns agents productius, que aunamos uns factors productius i produïm un recurs per a la societat. Si se li posen més càrregues, doncs menys competitius serem. Al final, jo he sigut una mica insistent de dir coincidim 100% amb els objectius, però em toca dir coses que moltes vegades no agrada sentir, que les coses tenen un cost i al final hi ha un problema d'assignació de recursos. Si destino a educació no puc destinar a sanitat i si destino a sanitat no puc. Anem a fer una ronda, si us sembla, per acabar. Eduard, per tancar-ho ja amb tu,
Com solucionem? És a dir, que necessiteu recursos, què és el que tu demanaries? Demanaries a l'administració aquestes subvencions per poder arribar a nivells de seguretat de prevenció més elevats? Sí, el nostre tarannà és a dir, estem davant d'un problema que és cabdal, que tots volem contribuir. Evidentment no tothom és igual, això també no discutirem, perquè, a veure, malgrat la intensitat del debat, amb el 90% estem d'acord amb el discurs. Vull dir, hi ha moltes coses que heu dit que jo les trobo impecables. D'altres no, especialment quan carregueu amb la responsabilitat de l'empresa. Llavors, aleshores, com solucionem i com avancem? Jo crec que la implicació de tots, que també passa per una implicació pressupostària i financera, en sentit ampli, de riscos laborals i de prevenció per part de l'administració pública, perquè és un problema social, no és un problema només de l'empresa, és un problema de la societat. Antònia, com ho solucionem, això? Tanquem el meló. Sí que es cierto, voy a estar de acuerdo en el tema de presupuestos y tal, no voy a decir la palabra costes, pero vuelvo a decir otra vez, ¿cómo verificamos que esas ayudas se aplican exactamente en lo que se tienen que aplicar? ¿Por qué? Porque en prevención el verificar y el hacer un seguimiento continuo es tan importante como aplicar la medida en una primera instancia. Entonces, todos son recursos. Bueno, sí, claro, todo para la administración, pero la norma hoy, incluso ni siquiera la formación en prevención se puede bonificar. O sea, la ley dice que corre a cargo del empresario. No sé, hemos tardado, 10 años en que el 486 se modificara. Igual con un poquito de suerte, de aquí 10 años, pues también cambian las leyes para que tengáis esa bonificación, pero que sí, que estoy de acuerdo que de alguna manera se tiene que hacer. Pero tan importante es el presupuesto como verificar que se destina a lo que se tiene que destinar, porque luego, bueno, también sabemos que pasan cosas. Sergio, on te posem la mirada? Yo diría que hay un círculo ahí engañoso, que es el de la competitividad, los recursos y las obligaciones legales, ¿no? Parece que cuando uno se incorpora a un determinado sector en el ámbito empresarial, debería tener en cuenta eso, que normalmente en la mayoría de los casos es previo a la decisión de incorporarse. Por tanto, una vez estás ahí, decir, hombre, es que para cumplir la norma necesito más recursos porque si no, no llego, no soy competitivo, quizá es un poquito tramposo, ¿no? Puede ser que transitoriamente alguien pueda, como empresario pequeño o no tan pequeño, tener algunos problemas que le obliguen a pedir cierto reconocimiento de la singularidad de su situación en aquel momento, pero no puede uno vivir instalado en eso. Y hay empresas que están ahí instaladas. A lo mejor se tienen que replantear su viabilidad como proyecto, pero lo que no podemos es poner en vida, tenemos que tener claro una serie de, como mínimo, de prioridades, de valores, ¿no? En un orden y una escala. Lo que no puede ser es que, como no tengo recursos, pues digamos, reduzco la prevención o no llego a cubrir esos mínimos que me está exigiendo la ley, no? Tanquem amb el Ton, com ho veus tu plegat? Què hem de fer amb els plans de seguretat? Bueno, evidentment no sabem la solució, perquè si la sabéssim ja estaria arreglat i no estaríem aquí, però la formació és bàsica i hauríem d'aconseguir que entrés al mercat laboral de la construcció la gent més aviat i més ben formada, perquè arriba en un moment que no els pots formar a l'obra. Suposo que és fomentant la formació professional i a banda de les microempreses, com dèiem, que sí que haurien de tenir línies d'ajut expressament per la salut. El Col·legi d'Aparelladors té una consultoria tècnica que l'any 21 va atendre 29 trucades de companys que havien tingut accidents, dels quals 2 havien estat mortals, i l'any passat en va atendre 25, vull dir que és un servei que es dona, i que també 2 eren mortals, vull dir que són serveis que donem als tècnics amb accidents de sinistralitat que poden ser mortals. Però formació i cremar els plans de seguretat. Doncs donar les gràcies a Ton, que és aparellador i també del Col·legi d'Arquitectes Tècnics i coordinador de Seguretat i Salut de l'Ajuntament, amb el Sergio, que ho tinc aquí apuntat, que si no se m'oblida, de la Federació Habitat de Comissions Obreres, a l'Antònia, secretària de Salut Laboral i Formació de l'UGT FICA, vull dir correcte, i l'Eduard Brull de la Federació Empresarial de Gran Penedès. Gràcies a tots. Gràcies a vosaltres.